Que calentó que s'hi està a totes les illes del sud. I si trobes una pinya, podràs fer una caipirinha. Però si et mous i no m'agrada, et fotré una pinya gelada. Una cabra? He sentit una cabra, però on és? No la veig. Si no és una cabra, m'has fet enfadar. Jo he sentit una cabra i de seguida m'ha agafat gana. Més lletra. Si a les illes del nord fa fred, ai, què hi farem? Tremolarem. Però si trobes que no es pot aguantar, ai, què hi farem? A pinyes t'hauré d'escalfar. Ostres, altre cop?